Hola, molt bona vesprada. Estem al Saló de Plens de l'Ajuntament de l'Eliana per tal de presentar un nou llibre, l'Eliana, Història, Geografia i Art, que des del CEL de l'Eliana han fet amb la col·laboració de la Universitat Politècnica de València. Està amb nosaltres Rafa Desco, que és el president del CEL, i ens va contar un poquet de què tracta aquest llibre, que és una recopilació d'articles, no és així? Efectivament, bona vesprada. Bé, anem a presentar ara el llibre de l'Eliana i per a nosaltres és un plaer haver participat i haver col·laborat en la Universitat de València i en l'Ajuntament de l'Eliana. El llibre es va presentar el dia 21 d'abril en la 50 Fira del Llibre de València, en Vivers, junt a altres monografies locals com era Carlet, Catarroja, l'Eliana i Torrent, 4 pobles que formaven part d'una col·lecció de 10 llibres. Començar per Xàtiva, història de Xàtiva, passant per Turís, passant per Bunyol, per la Pobla d'Ibona, per Llíria, i el llibre aquest és el número 9 i clar, per a nosaltres és un plaer perquè des de 1979 que es va publicar la primera aproximació de l'Eliana per Durban, la veritat és que no havien tingut un treball tan exhaustiu i tan ple, complet com este llibre. No? Nosaltres hem col·laborat en algunes aportacions, els membres del CEL, com és Rafa Montaner, com és Vicent Rubio, Víctor Iñurria, Paco Coll, han col·laborat, són membres del CEL i han participat escrivint articles en el llibre. Per a qui no conega aquest llibre, què incluís? Incluís part d'història, per supost, territori, geografia i, per supost, art. Encara que no podem deixar d'esquena mai parlar de festes, de tradicions, que és important també. Clar, a l'hora de presentar aquest llibre ho ha llegit un dia de festes, un dia en el que tot el món té ganes de festa i té ganes d'estar al carrer, però així s'està fresquet. Espereu a molta gent? Bueno, esperem prou gent, sí, perquè s'ha fet extensiu, gràcies als mitjans de comunicació i les xarxes socials ha arribat a molta gent. No? I hem triat el Saló de Plens perquè creiem que l'acte mereix un lloc emblemàtic en el poble com és el Saló de Plens de l'Ajuntament. I elegir un dia dins de les festes, quina ha sigut la motivació? També teníem que presentar-lo i vam triar les festes perquè és on es concentra la major activitat festiva i no tan festiva del poble. No? Quin preu té aquest llibre i on es pot adquirir? Bueno, la idea és que es venga a partir de setembre i a un preu de 25 euros, més barat que en la universitat, perquè l'Ajuntament subvenciona part del llibre. No? Sí que és veritat que tots els membres del CEL van a tindre'l gratuïtament, per ser socis del CEL se li va fer obsequi del mateix. No? I a partir de setembre la gent que vulgui pot adquirir-lo. També és veritat que anem a deixar exemplars en cada escola del municipi i en la biblioteca municipal per a que arribi a tota la gent. I a més, a llarg plaç, digitalitzar-ho, fer-lo en format PDF i penjar-lo en la web per a que puguen descarregar-lo qui vulgui. Què significa per a un centre d'estudis locals una monografia com aquesta? Significa un somni. Per a nosaltres és un somni haver participat en aquesta monografia en el que està auspiciat o patrocinat per la universitat i recolzat per l'Ajuntament. Molt bé, i ja sols ens queda, per a la gent que encara no forma part del CEL i li agradaria formar part, què heu de fer? Molt senzill. Mira, omplir una butlleta, pagar 15 euros, la butlleta la pots rellenar en la web nostra, celleliana.com, ahí està la subscripció i ja està. És molt fàcil. Té cabuda tota la gent del poble. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, que hi hagi molta sort, que hi hagi molt bé. I fora del poble, perquè, per exemple, Jorge Hermosilla, el vicerector de la universitat, és soci també del CEL. Qui no va voler ser soci d'una associació que fa tantes coses i tan xules com les vostres. Molt bé, doncs que... Com diu l'eslògan, la finalitat és promoure i coordinar l'estudi de qualsevol matèria que tinga com a marc referencial el nostre poble. Per a mi és un plaer, és un honor ser l'alcalde de l'Eliana en aquest moment i que un dels meus primers actes sigui la presentació del llibre de la història del nostre poble. Un llibre sempre és un moment de felicitat i d'alegria, i més este llibre. Un llibre que després de 36 anys està així, però evidentment molt millor. I això sí, sempre tenim en compte que la història no està mai tancada, sempre se revisarà. N'hi ha moltíssimes errades, però continuarem en el treball. Me van a permitir que inicie mi breve intervención con unas frases que escuché el otro día a un buen compañero que dice lo siguiente: la experiencia se acumula, los conocimientos se adquieren, la cultura se alimenta
y la ciudadanía se ejerce. De alguna manera, cuando revisaba ayer el libro y un poco qué quería decir con él, lo cierto es que en gran medida esa frase resume lo que es la publicación, es el libro. Se habla de historia, se habla de recuerdos, se habla de patrimonio cultural, de arte, de territorio, de geografía, de independencia, autonomía, de ciudadanos. Se habla de ciudadanos. Yo creo que este tipo de presentación, de este tipo de publicación, constituye una reivindicación de ese magno valor que suponen los estudios municipales, los estudios locales. Yo doy la lectura que esa gente lo que pretendía era recuperar la memoria histórica de este pueblo, concienciar a la gente que vivía en un núcleo urbano, que estaba rodeado de urbanizaciones que se estaban ya consolidadas en cierto sentido, recuperar esa memoria y darles un sentido que, yo no digo que sea una alternativa, pero sí darles un aire de cariño, de aprecio, de orgullo, de defensa de lo que es mi pueblo. Quina ha sigut la participació de la universitat en aquest llibre? Pues una implicación institucional a través del decanato de la Facultad de Geografía e Historia y con el apoyo, por supuesto, del equipo rectoral, en este caso del Vicerrectorado de Proyección Territorial. Se ha realizado una obra, creo que muy seria, muy objetiva y coral, y que permite una visualización en conjunto de la historia, el patrimonio cultural y del territorio y geografía de la Liana, como municipio del Camp de Túria, pero también como municipio que forma parte ya de la segunda corona metropolitana. Muy bien, pues muchísimas gracias por la información y que vaya muy bien la presentación. A vosotros.